m'agafeu fent gàrgares al fumant per prevenir això del coronavirus. No sé si són preventives, però refresquen. A veure, què us anava a dir? Sí, me'n vull anar del planeta Terra, ja ho tinc decidit, Estic fent un mòdul informatiu online d'astronàutica aeroespacial i estic construint un coet perquè o me'n vaig a un altre planeta, que encara no el tinc decidit, o a la merda segur, i podem trio la primera opció. Tinc aquí fora al pati uns paletes d'una constructora que s'estan forrant perquè no els van deixar confinar-se. Porten un permís que diu que treballen en una fàbrica de carquinyolis, però fan obres de tot tipus per tot arreu. M'estan enderrocant una plataforma de llançament que ja no necessito. Ara m'hi faré una pista de pàdel. Ara fa una estona discutia amb la veïna que em deia que havia de deixar 1 metre entre la pista i el cobert i té un planter de petúnies que se li faria ombra, en fi, coses de veïns, oi? El primer coet que vaig fer el vaig intentar engegar amb segona en baixada, però se'm va calar, ja t'ho pots imaginar. El vaig provar des de dalt de Puigsegarda, allà que Sospina, i vaig anar a parar mig de Centelles, l'alcalde emprenyat, un merder, no? Escolta, i no és fàcil fer un coet, hi ha molt poca documentació a internet. Vaig trobar un yanqui a les afores de Nebraska que en un principi m'assessorava engrescat, però llavors es va capficar en un refugi antizombis que construïa i vam anar perdent el contacte. Costa molt fer un coet, si no et foten una mica de seguiment. El segon que vaig disparar des de la plataforma el vaig fer de motor nuclear de curvatura, però de 0 a 300.000, estic parlant amb vent a favor i un dia clar, trigava 2 mil·lisegons. I em xupava 9,8 tones de magma antimatèria cada 5 minuts, això sense apretar-lo i en marxes llargues. Tinc una tela aquí a casa darrere d'això i en un racó hi vaig plantar uns brots de magma antimatèria per poder fer un consum combustible responsable i sostenible, però vaig calcular malament i la producció em quedava curta. Els comerços de proximitat aquests dies no en tenien, Amazon triga molt a servir, en fi. Vaig fer una prova, vaig enviar un tupperware ple de carn d'olla a unes galàxies que ja passava la Via Làctea a mà esquerra, saps? Com us ho diria? Sabeu, passat Neptú, que hi ha un Medes, tires recte fins Però és igual, més o menys ho situeu, no? Doncs vaig enviar un tupperware ple de carn d'olla amb tanta mala sort que vaig provocar sense voler una osca al canto d'un forat negre. Es veu que hi va haver un petit vessament incontrolat d'un bilió de trillons de neutrins fotònics en un subcamp especial de matèria fosca i vaig fer una mica de muller de còsmica, un friqui amb un telescopi va veure un puntet estrany, va transcendir, els ecologistes em van denunciar a un tribunal Klingon i ara estic pendent de judici. Total, que em vaig emprenyar i al final he optat per un motor de reflux quàntic, en anglès quàntic reflux. Quàntic reflux en pregràlmax. Això és una broma de científics. Res, que ve ser com el teletransport de tota la vida. Vaig desmoleculitzar el portdinamita del meu cunyat, el vaig enviar per un forat de cuc a l'altra punta de l'univers amb una Polaroid penjada al coll en mode de foto automàtica i una bota de ratafia per si trobés aborígens. I a la tornada, a l'hora de tornar-lo, a muntar aquí, hi va haver un error, ho havia d'haver fet amb un màquina, amb un PC, la vaig cagar, i va tornar amb la bota buida i la tita remoleculitzada sobre el morro. Ara, quan va calent, sembla un unicorn porcí. En fi, estic fotent molts progressos, però encara està tot en fase embrionària, però tinc unes ganes de fotre el camp. I no penso emportar-me res d'aquí, ni ADNs, ni mostres criogèniques, ni merdes d'aquestes que només generen mals endreços dins el coet, Només 4 mudes de calçotets, els crocs i 2 xandalls. Vull fer net, vull començar de zero, o sigui que espero poder-vos dir molt aviat a qui us quedeu i que la merda us acompanyi. Dios!